En aquesta pràctica de Packet Tracer configurarem un conjunt d'ordinadors, dues xarxes, una d'elles casolana o de petit negoci, formada només per un ordinador fix i un portàtil, que es comunica amb un proveïdor d'algun servei que està lluny, que a través d'aquest servidor dona ja un servei a la xarxa aquesta inicial i petita. Quin serà aquest servei? Depèn. Vídeo, una comptabilitat, qualsevol altra cosa. Tot això ho fan a través d'un nígol de comunicacions en els que se comunicaran telefònicament per la banda del client modest i d'una manera un poc més hàbil, més sofisticada, més ràpida per la banda del proveïdor de serveis que lògicament inverteix més en tenir les comunicacions ràpides. La xarxa del client o de la casa petita serà aquesta 10.208.149.0. Tots aquests equips i la porta interior d'aquest router estaran en aquest esquema de numeració. L'esquema de numeració corresponent en el servidor i a la porta interior d'aquest altre router estarà dins d'aquest altre esquema 190.160.25.0, mentre que la xarxa interior dels dos routers estarà dins d'aquest altre esquema 195.235.113.0. El portàtil se li ha col·locat ja una targeta inalàmbrica i per això en aquest moment està accedint en el punt d'accés. Comencem a donar IPs i a col·locar cables. Per exemple, picam el cable de coure recte en la tecla de control pitjada per mantenir aquesta selecció, connectem l'ordinador a través de fast internet amb el port 1 o la boca 1 del switch. La boca 2 del switch anirà al punt d'accés inalàmbric i la boca 24 del switch anirà en el router, a la porta 0 del router concretament. El router, a través de la porta 1, es connectarà amb un mòdem que també té un port Ethernet. S'ha de dir que aquest esquema switch o hub, realment, punt d'accés inalàmbric, router, mòdem, és el que en una casa se compra com un router tot complet. El router té alguns punts, unes connexions Ethernet, té una part de switch, té capacitat inalàmbrica habitualment, els macromoderns, per tant, té capacitat de punt d'accés, modula el senyal per enviar-lo a través de la línia telefònica i a més té capacitat de passar el senyal o els paquets d'aquesta xarxa interior a una altra xarxa exterior. A mi, a la banda de les empreses de serveis, la connexió entre el servidor i el router no pot ser un cable recte perquè hem prescindit del switch. Si el posàssim no hi hauria cap problema per connectar-los així, però si prescindim del switch no hi ha més remei que posar un cable que tingui els cordons canviat de lloc, crossover en anglès. I finalment el mòdem DSL se comunicarà en la xarxa a través d'un cable telefònic d'aquí, per 0, cap un mòdem 4, per exemple, de la xarxa telefònica. En el final també la xarxa telefònica es comunicarà amb un cable Ethernet a través del seu port 6 en la porta exterior, l'única cosa que hi ha lliure de router, la 0. Ara que tenim això, hem de donar IPs a tots els elements d'aquesta xarxa. Primer, aquest ordinador. Aquest ordinador hem previst, abans de començar, hem planejat que tindrà la configuració 10, 218, 149, 50. Màscara de subxarxa 255, 255, 255, 0 i ja li posarem el gateway que serà 10, 208, 149, 149.1 que correspon a la porta, en aquesta porta d'aquí, la porta interior d'aquest router. Ara podem fer el mateix amb el portàtil. Adreça IP 10, 208, 149.51, màscara de subxarxa 255, 255, 255, 0 i anirà de mateix gateway 10, 208, 149.1. El switch no té configuració, no posarem cap tipus de protecció en aquesta connexió inalàmbrica per no complicar. La pràctica senzillament, ara anem en el router. La porta interior del router, que és aquesta, que és la porta 0, tot una marca, Packet Tracer amb una marca quina porta és, la porta 0 està a dins d'aquesta xarxa i té aquesta IP. A mi,
aquest Ethernet 0 serà 10.208.149.1, que és el gateway que hem posat en els dos equips, aquest i aquest, i la màscara de xarxa aquesta, i connectem aquesta porta. La porta exterior, que és la porta 1, o sigui que queda lliure, tindrà una IP 195.235.113.121. Aquesta adreça, aquesta IP, la dona el proveïdor del servei, que seria aquesta empresa, quan se li contracta el servei. Per tant, si bé a dins cas client se pot donar l'esquema de numeració que es vulgui, cap a de fora no. Si no és aquesta IP, aquest router mai deixarà entrar senyals venint d'aquí, ni sortir. A dins del mòdem no s'ha de marcar res, és un element passiu en aquest cas de comunicació, transforma, modula aquest senyal en línia telefònica. Llavors, què s'ha de fer dins aquest nivell hipotètic, i parlarem un poc d'ell, ara anem a aquest router. La porta 0 d'aquest router ha de tenir l'esquema 195.235.113.3 màscara de xarxa aquesta. Si no el tingués, no se podria posar en contacte amb aquesta altra d'aquí, als quals ja li hem donat adreça a dins d'aquest rang. Ara la banda interior, la porta 1, té l'adreça que hem previst en el nostre planejament, té l'adreça de 190.160.25.1, amb aquesta màscara, i connectam aquesta línia. I finalment ens queda per connectar el servidor, per configurar el servidor, que té l'adreça prevista 190.160.25.10 en la màscara de xarxa corresponent, i que té un gateway que és la porta interior d'aquest router, 190.160.25.1. Ara podem provar les comunicacions interior de la xarxa. Ens falten coses per fer encara, ens falta configurar això, el nivell, i ens falta l'enrutament de les xarxes. Però provem, per exemple, si aquest se comunica amb aquest, va bé. Provem també si aquest se comunica amb aquest. No, però res. S'ha de dir. Que no té la configuració posada. 10.218, han quedat 149.51. 149.51, 5, 255, 0. Provem ara. Va bé? Aquest també. Sembla que a dins les xarxes locals tothom es comunica. Ara, anem a Nigul. A Nigul, la connexió que hem de cercar és la DSL, li hem de dir que el que entra per aquest port d'aquí, primer el marcarem, el que entra per aquest port d'aquí, mòdem 4, ha de sortir o s'ha de posar en comunicació amb aquest altre aquí, que és Ethernet 6. Ell ja ens ha suggerit, quan hem picat a damunt, diu, allò que va entra per mòdem 4 ha d'anar cap a Ethernet 6 i viceversa. Com que aquesta connexió, aquesta relació ens va bé, afegim aquesta connexió, la fem certa i tancam. Ara finalment es queda per dir, ara en aquest moment els dos routers s'haurien de poder veure. Ja. Farem això net i tornarem a començar. D'aquí fins aquí la comunicació hauria d'arribar bé perquè darrere de ningú. No hauria d'arribar tan bé si intentem connectar aquest amb aquest, per exemple, podem insistir,
I no hauria d'haver perquè ens falta enrutar. És a dir, hem d'avisar routers que allò que envia la xarxa aquesta cap en aquesta s'ha de dirigir en aquesta porta. I allò que envia aquesta xarxa cap en aquesta s'ha de dirigir en aquesta porta. Facem-ho un instant, vol de fer, és un enrutament estàtic, el que farem sense cap problema. Això diu, si en aquest router d'aquí, si reps paquets dirigits en aquesta xarxa, 10, 218, 149, 0, amb màscara de subxarxa, 255, 255, 0, envia'ls cap a la porta 195, 230, no, 235, 113, 121, que és la porta externa d'aquest router, i, per dir-ho així, no et preocupis de res. Aquest router, quan li arribin els paquets, ja sap què ha de fer per fer-los arribar en aquesta xarxa. Enrutat o posat a la taula d'enrutament estàtic en aquest router en aquesta altra. Enrutament estàtic. Si qualcú, t'hem de dir, si qualcú t'envia paquets destinats en aquesta xarxa, 190, 160, 25, 0, màscara de subxarxa 255, 255, 255, 0, no has de fer més que enviar aquests paquets cap en aquesta porta 195, 235, 113, 3, i no et preocupis que el router que hi ha després d'aquesta porta ja sap manejar aquest paquet i el sabrà fer arribar a destinació. Si això ho han fet bé, ara hi ha de comunicació, una vegada prenat, com sempre, entre una màquina d'aquí i una d'aquí. Habitualment, la primera ha funcionat, ara ho provem al revés, si el cursor vol seguir amb la broma. Clicam aquí, enviant des del portàtil fins aquí. Ha anat bé. Amb això acabem la pràctica d'una xarxa casolana connectada a un proveïdor de serveis, els que siguin, allunyat, és a dir, a través d'una xarxa WAN de radi ampli, utilitzant una connexió DSL.